Es que això és que estàs espanyada, tio. Però no era aquest mes, oi, que estaves espantada? No. Estàs nerviós? M'estàs intentant... Jo no estic fent res, eh? Ho estàs fent tu. Bueno, li puc dir alguna cosa? Vale, però tu volies anar a prendre alguna cosa amb ell o estic fotent el primo? No, no, no. Potser sí. Quin relax, nenes. Tia, has de desconnectar. Ah, ja, ja, no és. Has d'estar amb l'aire lliure. Bueno, no sé, almenys jo ho faig. Tu ets tu. Està clar.